que el dimarts vinent serà a les 6 de la tarda la projecció de les Illes Galápagos. Gràcies. Bueno, ara comencem com sempre, no? Gràcies a tots els que heu vingut, amics, molts, coneguts i altres que no ens coneixem, però bueno, a veure si algun dia ens coneixem per la muntanya o per algun altre lloc d'aquests, i donar les gràcies al centre de lectura. I no sé si donar-li les gràcies a l'Andreu, perquè m'he posat en un lío al parlar de l'evolució humana. Jo sóc metge, m'encanta el tema de l'evolució humana, i em van operar el peu per segona vegada, i entre el Covid i l'operació del peu vaig pensar que podríem estudiar no el que són els homínids en si, sinó els canvis que han anat seguint al llarg de la nostra pròpia evolució. I vaig estar descobrint coses que m'eren completament inversemblants. I estava jo estupefacte amb tot el que estava llegint, perquè a més això és com a innovadors. No hi ha cap llibre que ens tracti aquest tema. O sigui que m'ho he currat una mica. I estava jo molt content amb tot el que anava llegint i descobrint, i va ser quan me va trucar per fer les Galápagos. Dic, mira, les Galápagos, i si vols, fem-lo de l'evolució de l'home, però des del punt de vista dels canvis, dels increïbles canvis que hi ha hagut. I quan me va dir que sí, vaig pensar, ostres, ja m'he liat. Però bueno, espero que me'n surti bé i que us pugui transmetre tota una sèrie de coneixements o de conceptes força interessants. Intentaré ser escuet, ràpid, cosa que quan començo a parlar agafo carrerilla, i com que el tema d'on portant, doncs sort que tinc la Pilar aquí al davant, que de quan en quan se toca el cabell, volguent-me dir, escolta, ja és millor que vagis fent via. No sé, després si algú vol fer una pregunta. Jo no sé si hi ha algun antropòleg a la sala. Si no n'hi ha cap, no passa res. I si n'hi ha algú, doncs si m'ha de fer algun comentari, que me'l faci, perquè sóc metge, sóc un fan del tema de l'evolució de l'home, evidentment no discutirem res sobre l'evolució, sinó dels canvis que hi ha hagut. Però, evidentment, jo me'n vaig cap aquí, perquè no m'agrada estar així, me'n passo cap aquí, això ho apago. Si no, la pantalla m'atapa la gent. Vosaltres. A veure, a veure si això funciona. Molt bé. Posaré el cronòmetre en marxa. Molt bé. Ara ja està tot organitzat. Llavors, clar, no podem parlar dels canvis anatòmics que s'han produït al llarg de l'evolució humana si no fem una breu repassada als moments importants de la nostra evolució. I començarem, quasi es pot dir que aquí a casa, i això per mi és transcendental. Comencem pràcticament sense bellugar-nos del lloc, i a més en el moment més llunyà en el temps, el Pieralopithecus. I aquí us presento, si me deixa l'aparato, el Pieralopithecus. Aquí teniu el Pieralopithecus, que no portava estelada, però jo l'he posat per reivindicar que, malgrat que és un ésser del passat, està trobat a Montserrat. Qui és el Pieralopithecus? Ja dic, són pinzellades. Els Pieralopithecus són els primers simis. L'origen dels simis no està ni a Àfrica ni a Àsia, està a les selves d'Europa. I que un animal que estigui vivint a la selva es converteixi en fòssil és un autèntic miracle. Per això s'ha trobat a Montserrat. El més segur que el Pieralopithecus ja tenia una tendència al bipedisme. Per què? Perquè, ai de meu senyor, perquè al ser un mono prou gran, caminava entre les branques agafat de mans i de peus. A més, vivia en grup,
probablement diuen que era un matriarcat. I la bipedestació és fonamental, aquest concepte, de que no és una cosa tan arcaica, no és que fos bíped, però sí la tendència. A més, ja tenien un concepte molt humà, l'empatia. Es creu que aquests simis ja es preocupaven dels seus congèneres. Tot això són suposicions. Ara ens passem. Aquests simis, els primers simis que vivien a les selves d'Europa, van tenir una catàstrofe, la primera catàstrofe en la història de la humanitat. La placa africana xoca amb la placa ibèrica. El Mediterrà s'asseca, les selves comencen a desaparèixer i els Pyrrolophitecus o afins es van veure obligats a sortir del paradís. De quan en quan faré algun símil a la Bíblia, perquè bueno, la Bíblia també parla de l'evolució de l'home a la seva manera. I què va passar? Van tenir de fugir cap Àsia, on es van convertir en orangutans, i cap Àfrica, a les selves d'Àfrica, on continua l'evolució humana. Suposo que queda clar. A Àfrica, el següent del que us parlaré és el Sahelanthropus. El Sahelanthropus, 7 milions d'anys. Per què és important el Sahelanthropus? Perquè és el graó, el punt de partida entre els mandos, no són el meu, entre els homo sapiens i els ximpanzés. Si nosaltres mirem el Sahelanthropus i el comparem amb un ximpanzé, queda clar que més o menys són semblants. Però si el comparem amb un humà, queda clar que hi ha diferències notòries. I això per què? Perquè tant el Sahelanthropus com el ximpanzé vivien a la selva, o viuen a la selva. No han canviat el medi i, per tant, no han canviat ells. Per contra, aquí. Per contra, els Sahelanthropus, en un moment determinat, van sortir de la selva i van anar a la sabana. Aquest gest és el que ens ha portat a ser humans. Aquí en aquest dibuix, no sé si ho veieu bé, estan tots contents, com ballant, marxant de la selva cap a la sabana. Això va ser realment un plor constant. L'evolució de l'home va estar sempre marcada per estar vivint al punt de l'extinció. No va ser res fàcil convertir-nos en éssers humans. Anem a parlar una miqueta més. Diuen que el Sahelanthropus, que es diu Sahelanthropus perquè vivia al Sahel, l'han trobat al xat, diuen que era molt bel·licós, tenia un instint de grup molt fort, però a la vegada era molt bel·licós. El següent esglaó, el següent grup que val la pena parlar és dels Australopithecus. D'Australopithecus van des de fa 6 milions d'anys, pràcticament 2, eren molt maquets i molt maquetes, van viure molt de temps, n'hi van haver molts, i van patir molt. Anem a parlar d'ells. Per què els simis o els Sahelanthropus o els seus parents que estan vivint a les selves d'Àfrica se'n van a viure a la sabana? Una altra vegada, una catàstrofe. Resulta que Amèrica del Nord i Amèrica del Sud comencen a apropar-se. Per aquí al mig hi ha una sèrie de plaques, la placa de Cocos, la placa de Nazca, i van fent un tap. I al final apareix l'Istme de Panamà. Però fins i tot abans que es formi l'Istme de Panamà, fa uns 5 milions d'anys, la corrent càlida de l'Atlàntic, que tirava cap al Pacífic,
es veu estroncada. Puja la corrent cap al nord, arriba a l'oceà Àrtic, s'evapora, plou, i l'aigua salada, com que rep pluges abundants, perd la salabror. Una aigua menys salada es congela i fa 5 milions d'anys comencen les glaciacions. Les selves comencen a desaparèixer, entre elles la selva africana. I els pobres que estan vivint a la selva opten per provar d'anar a viure a la sabana, però a la sabana arbrada, amb els arbres, perquè dalt dels arbres se senten segurs. El problema de la sabana arbrada són tots els australopitecus, el no sé quantos, el no sé què, tots. Té un problema, hi ha poc menjar, pateixen molta gana, però aquí comencen a autodomesticar-se. Les relacions del grup entre els seus membres i dels grups amb els altres membres no pot ser la d'anar a per totes i a mastegots. S'hem de començar a domesticar. I aquí comença la domesticació de la nostra pròpia espècie. Som els primers animals que ens domestiquem. L'australopitecus més famós es diu Luci, suposo que sí, que tots heu sentit parlar. El van trobar a Etiòpia i allí a Etiòpia, en vez de Luci, li van posar Denkaneish, que vol dir la meravellosa. Però patien tanta gana que la mirada, la tenien posada a anar a la sabana. Fem un altre pas evolutiu. Ara, si el fem, perfecte. Aquí us poso els sedives, un altre us posarà no sé què, però hi ha un moment que aquests australopitecs que estan vivint a la sabana amb arbres pateixen tanta gana que només veuen una solució: anar on està el lleó, anar on està el tigre dents de sable. Durant tot aquest temps que han estat vivint entre arbres, han forjat una unió de grup, han après a utilitzar pals, han après a utilitzar ossos i ja estan preparats per fer aquest pas. Es pensa que el que el fa actualment, d'aquí dos dies, potser serà un altre, és, que no foti de lloros, és l'Australopithecus sediva, perquè té els braços llargs, evidentment, però ja no els té tan llargs com els altres australopitecs, perquè ja no viu pendent dels arbres. A més, el fet d'anar a la sabana, té una transcendència important. Troben carn, es converteixen en carronyers. La carn té un valor nutritiu molt elevat. Té un valor nutritiu molt elevat. Així com menjar fulles i quatre tonteries que podien trobar per dalt dels arbres i per terra i bulbs, com que la carn té un gran contingut proteic, per això és carn, molt nutritiu, els budells es poden escurçar. Si tanta energia que es gasten els budells a l'aport proteic s'està evitant, això ens permet que ens creixi el cervell. A més, estem vivint en un lloc terrible, ple de perills, i l'única manera que tenim de sobreviure és amb el pensament. Com més pensem, millor podem sobreviure. Com més pensem, més forcem que ens creixi el nostre cervell. I aquí, al final, és com una reflexió de dir: arribem on arribem perquè la selecció natural està canviant de manera d'actuar. Fins ara actuava per adaptar-nos al medi. Ara, a l'avantpassat nostre, que millor s'adaptava a la societat, que més intel·ligent era per interactuar amb els seus companys, és el que té més facilitats per reproduir-se. Canviem la manera d'evolucionar. El següent pas evolutiu
ja no és fer servir troncs i fer servir ossos, sinó agafar pedres, donar-los cops i produir instrumental lític. Pedres tallades. Evidentment, aquest primer es diu Homo habilis perquè era l'home hàbil que feia servir les pedres. Aquí veurem si veiem com treballa. Aquí veiem la cultura de l'Homo habilis, que era agafar bolets de riu, palets de riu, donar-los cops, produir el tall, i amb això doncs ja podíem fer molta feina. L'Homo habilis ja no era un mono petitet, ja era humà. Tots aquests, penseu que ja eren bípeds. Mesurava un metro i mig, això dels metros depèn de qui ho mesura i de qui era, i el seu cap feia 650 centímetres cúbics. Però ja estem canviant la manera d'interactuar amb el medi i ja comencem a ser més humans. Hi ha un moment que fora d'Àfrica se troba fòssils humans, o tipus aquest, amb instrumental lític de... A veure, que jo volia fer una cosa... Vale. Pedres d'aquestes tallades, que això es diu tipus 1. Doncs en diferents llocs s'ha trobat instrumental lític tipus 1, com és, per exemple, a Orce. A Orce s'han trobat fòssils amb instrumental lític tipus 1 de 1.800.000 anys o una cosa així. I aquest home que ho va trobar era un pobre noi, jo li dic pobre perquè ell ho defensava molt, de que l'home, o l'Homo habilis o els seus parents més immediats havien creuat a l'estret de Gibraltar i havien arribat a Orce, que està a Granada, i ells eren els primers europeus. Això no es va morir i això queda encara, a veure si sapiguer què va passar. Però bueno, com que era de Valls, jo us ho explico. L'home d'Orce i les possibilitats d'aquest primer Homo habilis o els seus parents que haguessin emigrat fora d'Àfrica. I arribem al primer gran personatge a la història de la nostra evolució, que és l'Homo erectus. L'Homo erectus, ara les coses s'intenten posar així, perquè així no es posen allò de l'arbre, que aquest dona aquest i aquest dona aquest, perquè no se sap qui dona qui. Llavors, així posats, veiem un aquí, surt el temps que viu, i és una manera de fer-ho sense fer uns lligams d'arbre genealògic. Estem ja amb l'Homo erectus. Ja veurem. L'Homo erectus ja era un home com cal. Era atlètic, tenia ja un bon caparrot, arribava als 1.000 centímetres cúbics, tenia una bona alçada, era caçador, ja dominava la tècnica de tallar la pedra amb el bifàs i, a més, dominava el foc. El foc és essencial perquè no només cohesiona el grup, penseu que la gent se reuneix entorn al foc, sinó que, a més, permet coure els aliments. Un aliment cuit s'absorbeix molt millor que un aliment que no està cuit. Per tant, la nostra evolució com a espècie i com a espècie intel·ligent ja no té límit, ja es dispara completament amb l'Homo erectus. A més, probablement, com us ho explicaré després, si em queda veu, comença la sexualitat. La sexualitat com l'entenem, més o menys. Que no m'hagi deixat res. Molt bé. L'Homo erectus també surt d'Àfrica i s'escampa pel món. A Europa ens don els neandertals. I ara anem a parlar de coses que jo no sóc antropòleg, no les acabo d'entendre massa,
a l'enigma de l'home antecessor, trobat a Tapuerca. No sé si ho ha estat mai a Tapuerca, t'ho expliquen molt bé, però és una mica enigmàtic. No sabem si l'home antecessor és o no, és això. Això ho defensa el senyor Bermúdez de Castro, que em dona moltes garanties, i diu que aquest cap té la part superior molt ancestral, mentre que la cara és plana, és molt moderna. I ells postulen que l'home antecessor va ser alhora el punt de partida de neandertals, de la gent que va anar a viure cap a la part d'Àsia i del Tair, i els sàpiens. No sé si és o no és, però és el que ell defensa. L'home antecessor d'Atapuerca. El neandertal. L'home de neandertal, una mica som nosaltres. No us assusteu, que jo us ho explicaré a la segona part de la xerrada. Us ho dic perquè l'agafeu amb més carinyo, perquè l'home de neandertal tothom li té com a tírria. Anem a veure una mica, l'home de neandertal tenia un caparrot molt gros. No sé la intel·ligència, però el caparrot era més gran que el nostre i la part del darrere més pronunciada. Tenia un bony occipital. I aquest bony occipital, com que aquí, a la part occipital, és on tenim la vista, es pensen que el neandertal tenia una vista de lince. Es pensen. Anem a veure una miqueta més això. De fet, l'home de neandertal mai s'hagués tingut de dir neandertal. S'hagués tingut de dir homo de Gibraltar. Per què el van trobar a Gibraltar? El que passa que els anglesos, quan el van trobar, i me cago en la mar, què és això? I no li van donar importància. Quan es va trobar a Neander, llavors els que el van trobar li van posar home de Neandertal, i per cert, quan ara van llegir que quan escrius Neandertal li has de treure les H's, perquè el Neander, la vall de Neander sí que la té, però l'home se l'ha de treure. Com que l'home de Neandertal se va trobar en el 1800 i pico, se'l pensaven que era un bitxo molt raro. Realment no era tan raro, era molt humà, potser no era gaire alt. Si el comparem amb un homo sapiens idealitzat, tenia els avantbraços i les cames curtes, però és que estava vivint amb glaciacions i també èpoques interglacials. Però llavors ja tinc d'acabar. Llavors això ja d'això. Però tenia la pell clara i el cabell llarg, condicions fonamentals per sobreviure en un lloc que fa fred. Tenia una indústria lítica molt, molt important. A veure si em passa. I si l'agaféssim i l'afaitéssim i li poséssim corbata, passaria exactament per una variant nostra. Vull dir, no era tan monstre. I finalment arribem a l'homo sapiens. Aquests som nosaltres. L'homo sapiens té el cap, la volta del cap molt més arrodonida, la cara la té completament plana, té mentó, no té l'arc aquest d'aquí al davant, i no cal dir-vos que era un crac. Vale? Si nosaltres mirem aquestes dues imatges, veiem dos homes sapiens. Però un és un bosquimà i l'altre és un europeu. Això és que es veia tan clar, avui en dia es veu que no és gens clar. Què és el que ha fet que un bosquimà s'hagués convertit amb un europeu? És el que jo volia explicar-vos des del bon començament, però primer he pensat que tenia d'explicar-vos aquesta primera part. Ara, si no us heu cansat, continuaré la xerrada explicant els canvis
que ens han portat des dels primers temps fins a l'actualitat. I ara, si em permeteu, tornaré a fer el mateix. Més que res és per no. Anem a veure els canvis increïbles que han anat succeint a través d'aquests temps. El primer canvi, el que ens va fer realment començar la nostra evolució, va ser la postura bípeda. El bipedisme, per poder arribar a ser bípeds, ara ja estic al meu terreny, per poder ser bípeds, si agafem el mono, el cap li penja, perquè evidentment té aquesta postura. Però si el poses per amunt i tingués el lloc que li surt el cervell cap a la mèdula, aquí el cap ens penjaria. Per tant, al llarg del bipedisme, el forat magnum passa de ser posterior a posar-se al mig. I això ho trobem ja amb tots els australopitecs. Tots els australopitecs tenen el forat magnum centrat a la base del crani. Per tant, eren bípeds. Després, amb els anys, el cervell ens va creixent. Quan creix el cervell, creix el crani, perquè és on està. I la mandíbula, evidentment, també es veu desplaçada. Aquí veiem una mandíbula de ximpancé, aquí d'un australopitec i aquí d'un humà. Es va enxamplant, passa d'una U a tenir la forma de V baixa. A més, hem deixat de ser bel·licosos. O sigui, som bel·licosos, però no de mossegades, d'altres maneres. Els incisius, els canins, van desapareixent. I el que augmenta són els molars, perquè el que tenim de fer és mastegar més. A part de... Molt bé. El cervell, com bé us he explicat abans ja, té un creixement molt lent al llarg de la nostra evolució. Tenim aquí el Sahelanthropus, l'Australopitec i l'Homo habilis. Per això us he explicat una miqueta, per situar-vos. Pràcticament el cervell sí que creix, però lentament. En quan comencem a menjar carn i en quan comencem a cuinar, la capacitat del crani o la capacitat del cervell augmenta exponencialment. Bueno, això és un peix, té la mèdula espinal i a la part de dalt doncs té les parts aquestes per la respiració, per no sé quantos, i els mamífers el que desenvolupen és el cervell, que és el groc, que en el cas nostre és el que sempre ens està creixent. Sobre la postura bípeda, hi ha molts més canvis. La pelvis, que és això, quan estàs a quatre potes, és allargada. Si et poses dret, es fa més curta i augmenta la base de sustentació. Augmenta la base de sustentació, es fa més ampla. Aquí veiem la pelvis d'un ximpancé, la pelvis d'un australopitec i la pelvis d'un humà. Veieu com s'ha fet més curta i més ampla. Si el fèmur ens sortigués d'una pelvis ampla, aniríem amb les cames obertes. I això no passa. Per què? Perquè el fèmur s'inclina. Veieu? El fèmur li creix el coll i fa un angle i s'inclina. Com si anéssim en bicicleta, les cames se'ns acosten una a l'altra per tenir una manera de caminar molt estable. Un altre punt és la columna. Al posar-nos drets, la columna va agafant unes corbes, que són les lordosis i les tifosis, que ens permeten que els cops siguin compensats. Si anés tot recte, com una columna recta, al cap li dones un cop i crac, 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 crac,
totes les vèrtebres el partirien. En canvi, així es doblega això, s'arqueix una mica més i dona una gran estabilitat. El problema està... El problema està aquí. Una zona molt vulnerable, la zona lumbar. Aquesta zona, qui hauria d'aguantar totes aquestes forces són els muscles. Però com que nosaltres fem una vida molt sedentària, els muscles no ho aguanten. Ho pateixen els ossos i els lligaments i apareixen les lumbàlgies cròniques. Parlarem d'una altra cosa, de la pelvis i el par. Això és el preu terrible que hem de pagar per la bipedestació i per la intel·ligència. Els ser bípeds dificultem molt la sortida del criu. Sembla que tingui de caure, doncs no. I a més, tenim el cap molt gran i costa més de sortir. El par al llarg de la nostra evolució comença a ser més complexa i més dolorós que amb altres espècies. Penseu que per passar per aquí el criu ha de tirar primer cap en direcció cap al culet, després ha de girar cap al davant. O sigui, ha de fer nya-nya per poder sortir. Però a més, el diàmetre més gran de la pelvis és de davant cap al darrere o de darrere cap endavant. Per tant, el cap del criu, quan neix, ha de sortir mirant per endavant. Però llavors es troben les espatlles que no poden sortir. Ha de rotar per poder sortir. Veieu que ha de baixar fent gestos per aquí, ha d'anar girant per poder sortir, que ho fa molt complicat. I a més, com que té el cap molt gran, els ossos del cap del nadó no poden estar soldats, perquè s'han d'encavalcar els parietals una mica per poder sortir. O sigui, supercomplicat el part i és el preu que paguem per la postura i per la intel·ligència. Quins avantatges, però, té haver sigut bípeds? Les mans. Les mans ens queden lliures. Les mans ens permeten poder agafar coses, poder treballar, poder fer el que convingui. Només hi ha un secret, que el dit polze ha de ser lo suficientment llarg i els altres dits lo suficientment curts per poder fer la pinça. Val? Els simis, els restos simis, no poden fer la pinça i l'únic que poden fer és la prensió, la força amb la mà. Anem a veure què ens depara el destí. Encara no. Aquí veiem el que ha fet l'home és, amb aquesta pelvis, tenir uns bons glutis per equilibrar el fèmur, en vez de tot... Són més ben fets que els simis. I jo us parlaré ara així de l'homuncle, que és, si nosaltres passem en el cervell la part que el cervell dedica a cada part del nostre cos, no sé si m'aneu seguint, doncs si a la mà el nostre cervell li dedica 7 centímetres, fem un ninot que tingui una mà de 7 centímetres. Si al peu el nostre cervell li dedica una zona de 6 centímetres, fem un animalet de 6 centímetres de peu. Això és per reflectir una mica la importància de cada part del nostre cos amb aquest bitxo que es diu homuncle. Si alguna vegada us parlen de l'homuncle, ja sabeu el que és. I ara ja comencem amb temes que jo personalment desconeixia. No sé si algú de la sala ho sabia. Nosaltres som mamífers, això es queda clar. I com a mamífers controlàvem la nostra temperatura amb la respiració, amb el panteig, el jadeo en castellà. Si nosaltres estem controlant la temperatura, estem vivint a Àfrica, no al Polo Nord, a l'Àfrica. Si nosaltres comptem la nostra temperatura
respirant, és impossible parlar. L'únic que podem fer són sons. L'única solució que hi ha per poder parlar és que la temperatura no es controli a la boca amb la respiració, sinó amb glàndules sudorípares repartides pel nostre cos. I comencem a desenvolupar glàndules sudorípares pel nostre cos. Quin problema hi ha? Que som peluts, perquè encara som una mica símios. Som peluts. Si som símios i estem suant, el pèl no ens deixa evaporar la suor. Per tant, no només hem d'augmentar amb glàndules sudorípares, sinó que ens tenim de treure el pèl. Ens ha de caure el pèl. Són coses que no passen de la nit a la matinada, ni un primer té glàndules sudorípares i després perd el pèl, sinó que són coses que van succeint al llarg dels mils d'anys. Ens estem despullant de pèl i ens estem podrant de glàndules sudorípares. Quan no tenim pèl, resulta que la radiació solar ataca la pell i l'àcid fòlic que necessitem es destrueix per la radiació ultraviolada. Per tant, ens convertim en negres i sense cap mena de despreci. Quan nosaltres ja som monos despullats negres o homes despullats negres, com és l'erectus, podem començar a parlar. No sé si ho sabíeu, si ho heu entès, si ho he explicat prou bé, però per poder parlar falta una caixa de ressonància. On tenim la caixa de ressonància? Aquí. Ells no la tenen. A veure si ara. Els simis tenen la gran sort que tenen un mecanisme de seguretat tremebundo, i és que el vell del paladar, el vel del paladar, toca l'epiglotis, de tal manera que quan estan menjant poden respirar, perquè l'aire entra i se'n va directament a la tràquea. Nosaltres som uns desgraciats. Per poder parlar hem perdut, això vol dir la importància que té poder parlar, hem perdut aquesta vàlvula de seguretat. La laringe s'ha estirat, però el vel del paladar i l'epiglotis s'han quedat separades. Problema: si mengem i respirem perquè no ens hem donat compte, ens podem anoagar. Hem sacrificat un mecanisme de defensa per poder parlar. O sigui, no només hem perdut el pèl i ens hem convertit en negres, sinó que hem perdut un sistema de defensa per poder parlar. Però és evidentment que el cervell, per poder parlar, també té d'estar a l'alçada. Ha de pensar conceptes i traduir-los en moviments de llengua per poder parlar. I al revés, que aquells sons que ens arriben, el cervell els ha de saber interpretar per saber el que ens volen dir. Però el més curiós de tot, a part de tot, que és molt curiós, o almenys a mi m'ho sembla, és que en la nostra evolució, quan teníem de fer coses, quan teníem de fer o de qualsevol cosa, fèiem gesticulacions. Ara que comencem a parlar, no abandonem els gestos. O sigui, els gestos ens han continuat seguint al llarg de tota l'evolució. Hem començat a parlar, hem parlat, però la gesticulació continua. Fins i tot a vegades veus la gent amb el mòbil que està parlant gesticulant, quan a l'altre no se n'entera, perquè ho portem a la sang de milions d'anys d'evolució. Suposo que ara aquí això ja és més complicat. Jo no vull ofendre a ningú, però la sexualitat de l'espècie humana ha canviat totalment i se suposa que ens ha salvat. Ja us ho dic, això és molt difícil trobar-ho perquè no hi ha llibres. Llavors, per entendre-ho, jo explico
o us explico, de que hi ha l'orgasme químic i l'orgasme emocional. L'orgasme químic és un orgasme que quan arriba a l'orgasme se produeix una descàrrega de substàncies químiques. I aquestes substàncies químiques produeixen l'ejaculació en els mascles i l'ovulació a les femelles. Sense orgasme químic no hi ha ovulació. Amb la majoria de mamífers o amb tots els mamífers. Què és l'orgasme? Això és meu, vull dir, no crec que ho trobo a cap lloc. Jo ho faig servir per entendre una idea. Què seria l'orgasme emocional? Seria un orgasme on, evidentment, hi ha l'orgasme químic amb alliberació de substàncies, però hi ha alguna més, jo no ho sé, no ho he trobat a cap llibre, no sé quina paraula li podríem dir, però hi ha alguna més, alguna que pica més, alguna que interessa més, alguna que produeix desig. I el desig del sexe és el que ens ha salvat, probablement, de l'extinció, perquè ens ha convertit una mica en ocells sexuals. Ho dic així amb la boca gran, però perquè m'entengueu. O sigui, ens hem convertit en una cosa que si no haguéssim tingut, allò de crecer i multiplicar-os, no s'hagués pogut fer. Suposo que la idea, encara que jo dic, no està als llibres, més o menys s'entén, per entendre el que ara us explicaré. Els mascles de la majoria de mamífers, dins el pene, hi tenen un os. Aquest os es diu bàcul. Es diu bàcul en relació als capellans, perquè és llarg i acaba amb una rodoneta. Aquest ja és, no es veu gaire bé, però seria llarguet i aquí un bulto. I això és molt important perquè l'orgasme químic a les femelles els hi produeix l'ovulació. Llavors el que interessa és que en el coit el mascle estigui com més temps possible aferrat millor, perquè assegura que el seu semen tingui temps de fecundar l'òvul que acaba de sortir. I clar, si tot depèn dels cossos cavernosos, pobres cossos cavernosos. Mentre que si té l'ajuda d'un os, perdura més el temps d'erecció. En algun moment de la nostra evolució desapareix el bàcul i l'home passa a ser com nosaltres, però el que interessa llavors no és una relació molt llarga, sinó moltes relacions, la freqüència de les relacions. Per això aquesta sensació de ser més addictes al sexe. A les femelles, no sé si... Però bé, m'enteneu, no? Les femelles, la dona, en l'orgasme químic, el clítoris és intravaginal. A la dona, el clítoris ha sortit de la vagina i és exterior. Perquè el sistema de la reproductiu de la dona passa a estar regulat pels mecanismes de cel. En vez de que hi hagin èpoques de cel, se fa una regulació o una regla de que cada 28 dies es produeix ovulació. Llavors, com que estem creant un mecanisme, diguéssim, diferent al mecanisme de que hi hagi ovulació amb la relació sexual, sinó un mecanisme horari o reglat, si tinguessin el clítoris intravaginal, els dos sistemes es picarien. D'aquesta manera acaba guanyant el sistema arreglat. I evidentment la dona també es converteix, jo ho dic així per entendre-ho, amb una mica obsessa sexual. Molta freqüència de relacions per assegurar la descendència. Val? I llavors a mi que m'agrada molt, abans us explico aquests dos d'aquí, la idea de que els homes i les dones van per lliure és mentida. Probablement,
jo us ho dic, que ens hem estat domesticant, s'estableix la relació de parella. Una relació de parella, d'alguna manera o altra, per evitar que hi hagin lios i enfrontaments. I les relacions sexuals ja no es fan allí mateix, sinó es fan en un raconet apartat. O sigui, no només canvia la sexualitat, sinó el lloc de tenir les relacions. Va. Aquí veiem una parelleta d'australopitecs, que si alguna vegada aneu a Tanzània podeu anar a l'Aetoli, hi ha les xafades d'aquesta parella al terra. I per acabar us explico qui és Lilith. La dona que us estic parlant és una dona que és exactament igual que l'home. L'evolució ens està portant els dos pel mateix camí. I a la Bíblia expliquen, no sé si algú sap allò de Lilith o no, però és molt curiós, a la Bíblia expliquen que Déu va creant mascles i femelles de les diferents espècies i crea un mascle que li posa Adam i una femella que li posa Lilith. Però resulta que la Lilith era tal com l'home. I Adam va anar a veure Déu i li va dir: escolta, això no va de cap manera, això és impossible, això no hi ha qui ho aguanti. I Déu li diu: noi, és cert, vull dir, està a la Bíblia, no sé en quina, però hi està. Déu ho reconeix, m'he equivocat, amb tots els animals ha funcionat, però a l'espècie humana això no funciona. Agafa Lilith i la fa fora del paradís i sumeix Adam en un somni profund, li treu una costella i li crea una dona. Una dona supeditada a ell. Però la dona real, la dona de l'evolució, no és Eva, és Lilith. La criança. Això és molt liat i us explico potser el més fàcil, que és els crius, a part de que neixen molt immadurs, que després us ho explicaré, amb els ximpancers, els alleten durant quasi 5 anys. Durant 5 anys, mentre hi ha alletament, això inhibeix l'ovulació i per tant no es poden reproduir. Per tant, si no es poden reproduir, un ximpancé tornarà a reproduir-se, doncs, si es queda embarassat als 5 anys, o als 4 o 5 anys, doncs, tot això, aquests espais tan llargs de temps de la reproducció, a la nostra espècie, que estàvem sempre vivint al punt de l'extinció, hagués sigut nefast. Per això nosaltres l'alletament va baixant, per tenir més facilitat a la reproducció. I a més, naixem tan immadurs que hem de passar a ser cuidats o per la mare o per el grup. I això és important perquè fa que el grup, a través de la història de l'evolució, sigui més cohesionat perquè ha d'estar pendent dels seus crius. El cervell neix perquè pugui agafar tot el que ha d'agafar, neix molt immadur. Penseu que naixem amb un cap tan gran com un ximpancé adult. O sigui, ja naixem ben dotats, però no funciona. El ximpancé, al cap de 3 mesos, ja corre. Nosaltres triguem 3 anys. I la mielinització de les nostres neurones, o sigui, que és allò que ja el cervell està ben preparat, no s'aconsegueix fins als 30 anys. I la part final que es posa la mielina és l'àrea frontal. Per tant, un ésser humà de 30 anys és un crac. Si a més estem parlant de les èpoques ancestrals, aquest és un home vell, amb 30 anys, perquè clar, supervivència, penseu, que amb tants perills que hi havia, si arribaves als 30 anys ja et podries considerar un afortunat, era evidentment el que era el cap de la tribu. Perquè era un vell de 30 anys, que és el moment
que el cervell està més ben preparat. Després, les coses ja van canviant. Bueno, que ho trobeu dur, perquè ve més dur. Resulta que, això quan jo estudiava, me feia molta gràcia, perquè deien que els humans tenien 23 parells de cromosomes i que els monos en tenien 24. I allò que penses, clar, han perdut dos cromosomes, que devien ser dos cromosomes arcaics, que ens feien que fóssim més animals. Han perdut aquest lastre genètic i han pogut evolucionar cap a humans. Mentida podrida. No és pas veritat. No sé si enteneu molt de cromosomes, però aquí veiem el cromosoma 12 del ximpanzé i el cromosoma 13 del ximpanzé. Aquests cromosomes 12 i 13 es van fusionar en un moment donat de l'evolució de l'home, es van fusionar i van formar un macrocromosoma o un cromosoma gegant, el cromosoma humà número 2. O sigui, el nostre cromosoma 2 en realitat té dos cromosomes del ximpanzé. Val? Això és molt important perquè és una barrera genètica insalvable. No es pot reproduir en cap més animal que no tingui aquest canvi. O sigui, això va passar fa entre 2 i 3 milions d'anys. No sé si agafa Australopithecus o començaments d'àguis, no sé, suposo que algun dia podran afinar més, però una vegada s'ha produït això, ja només es poden unir amb gent que tingui aquest defecte, perquè si no, no es poden aparellar els cromosomes. I això va ser important, moltíssim, perquè quan hi va haver aquest acoplament de cromosomes, es van perdre parts del cromosoma. I evidentment, allò que jo pensava tenia raó. Amb la remodelació es va perdre una petita part de material genètic, un fet que va ser positiu per estimular la sexualitat i el desenvolupament cerebral. La creació del cromosoma 2 per la fusió del cromosoma 12 i 13 ens va fer més humans. Suposo que costa d'entendre, però s'entén. Què? Anem rissant la història. La gran hibridació. Això jo no ho entenia. I quan vaig començar a llegir-ho, ara amb el peu trencament operat, em vaig quedar realment sorprès perquè nosaltres, en realitat, no som homo sapiens. Nosaltres, en realitat, el que som, som híbrids d'homo sapiens amb Neandertal. D'aquí a l'altra punta del món i de l'altra punta del món a l'altre extrem. Allà on anem, només han sobreviscut els híbrids d'homo sapiens amb Neandertal. Tret del Sahel per avall, aquells continuen siguent sapiens originals. Anem a explicar-ho una miqueta millor. La idea l'heu entès, no? Clar, jo us ho tinc d'explicar millor. Aquí veiem uns neandertals que tenen el cabell llarg, la pell clara, i al davant uns sapiens. Aquests sapiens en realitat haurien de ser negres i amb el cabell rissat. Haurien de ser busquimans. Val? Què va passar? L'Homo sapiens, fa uns 60, 160 mil anys, va sortir d'Àfrica i a l'arribar a la zona aquesta del Pròxim Orient es va trobar que hi havia una glaciació i els neandertals baixaven i es van trobar allí. I ni uns van seguir pujant ni els altres van seguir baixant. I què van fer? Reproduir-se. Val? Reproduir-se. I tenir fills fèrtils, que això és l'important. Mai més s'ha tornat a donar hibridació de sapiens amb neandertals. Només fa 40.000 anys al Pròxim Orient.
amb aquesta zona. Anem a veure si us ho puc explicar millor. Diuen que tots nosaltres tenim una petita part de gens neandertals i que cada un, aquesta part, és diferent. I que si suméssim les diferents trossets de gens de neandertal que tenim, doncs potser faríem un gen de neandertal sencer. Això costa poc de dir, però molt d'entendre. Perquè en realitat, si us sabeu veure o entendre, aquí tenim en blau una dona sàpiens que ha trobat un mascle com un toro neandertal i s'han reproduït i han donat un fill que té, evidentment, un cromosoma que ve del pare, un cromosoma que ve de la mare i té els dos cromosomes, el cromosoma neandertal i el cromosoma humà. Veurem tot això repetir tantes vegades com cromosomes tenim. Això és només per entendre-ho. I llavors, al fer les cèl·lules sexuals, el cromosoma, un va cap a una cèl·lula sexual i l'altre cromosoma va cap a la cèl·lula sexual. Mentida. Els cromosomes abans d'anar cap a les cèl·lules sexuals copulen. Us ho repeteixo, copulen. Sí, és increïble. Intercanvien fragments. Se posen juntets i van intercanviant-se fragments. Un trosset del cromosoma neandertal passa al del sapiens, un altre tros del sapiens passa al cromosoma neandertal i es van barrejant. De tal manera que el cromosoma que passa a les cèl·lules de la reproducció no són un cromosoma humà i un cromosoma neandertal, sinó híbrids. Hibriden els cromosomes. No sé si ho heu entès. I per tant, a partir d'aquí, veurem que ens estem perdent el fil. A partir d'aquí, mai més s'han tornat a reproduir amb neandertals, però el remanent de neandertals l'anem arrossegant sempre. Penseu que els sàpiens, que no van hibridar, no van poder sobreviure i es van extingir. Només van quedar els d'Àfrica. Quins avantatges va tenir que ens hibridéssim amb els neandertals? Perquè, clar, si no dius, bueno, jo ho entenc, que aquella humana va veure un neandertal fort i ho entenc, no? Però l'avantatge és que si aquest busquimà que va arribar al Pròxim Orient volgués continuar el seu viatge, era negre, amb els pèls rissadets, era en Kenkle, i el neandertal era ben clara, que es podia adaptar per sintetitzar la vitamina D, tenia el cabell llarg, tenia la pell forta, era fort. Per tant, si l'Homo sapiens aquest s'hagués tingut de transformar per poder sobreviure a l'Europa glacial, hagués tingut d'esperar mil anys que el seu cos s'adaptés. Ara han fet pam-pam, i el que ha sortit ja està preparat per conquerir tot el món. Aquesta va ser la gran avantatge de la hibridació. Sí? Eva, sí? Vale. Però això també té un cost. Hem agafat gens que ens porten a la desgràcia. I això és, bueno, què hem de fer? Resulta que els neandertals, quan menjaven, acumulaven el que sobrava amb greix. Perquè, clar, així si tenien de passar una època de fam, doncs, bueno, el tenien acumulat i no passava res. Ara que tenim un Frankfurt o un McDonald's a cada cantonada, però això és una desgràcia. Ens comença a pujar el colesterol, ens comença a pujar el sucre, ens comença a pujar el pes. Bueno, hi ha més coses que ens estan, i suposo que com més estudis se facin, però és molt important tenir clar que realment nosaltres som híbrids de neandertal. Per exemple, els tibetans, els híbrids aquests que us dic jo, per remarcar-ho, van continuar el viatge i quan van arribar a l'Altair, allí es van trobar un altre tibó, que eren una altra raça, els denisovars, i aquests vivien a l'alçada i s'havien adaptat a l'alçada, pim-pam, que van tenir uns fillets
que se van poder anar a l'endemà a viure al Tíbet. Si l'homo sapiens hibridat s'hagués anat a viure al Tíbet, probablement hagués trigat mils d'anys a poder-se adaptar a les alçades. Però al fer el pim-pam amb els denisovars, pues, va ser molt més fàcil. Aquí veiem una tibetana per demostrar o per explicar-vos que la hibridació no és una cosa estranya dins de l'evolució humana. Uf. Quan van començar a estudiar els cromosomes, quan van començar a estudiar, ja estic acabant, quan van començar a estudiar els cromosomes, és un lío estudiar els cromosomes perquè n'hi ha molts. Llavors van pensar, estudiem el cromosoma que hi ha dins de la mitocòndria. La mitocòndria, en realitat, no és ben bé una cosa de la cèl·lula. És com un bacteri que s'ha ficat dins de la cèl·lula i fa simbiosis amb la cèl·lula. La cèl·lula li dona l'aliment i aquest bacteri, la mitocòndria, doncs li dona l'energia, ell fabrica energia. I és una simbiosis que hi ha, que tenen totes les cèl·lules, gràcies a les mitocòndries. Però per això les mitocòndries tenen el seu propi ADN, i és un ADN molt petitet. A més, quan se fecunda l'òvul, de l'esperma, l'únic que entra és el nucli. La cua de l'esperma, tot això són mitocòndries que ja no entren. Per tant, les mitocòndries que tenim nosaltres són sempre de la mare, mai del pare. Totes les nostres cèl·lules tenen mitocòndries de la mare. Doncs aquesta gent va pensar, ostres, estudiem l'ADN mitocondrial, que serà més fàcil. Sorpresa mayúscula, tot l'ADN mitocondrial que van estudiar fos de xinus, de subsaharians, de nord-saharians, d'alemans, tots tenim el mateix ADN mitocondrial. Això vol dir que tots venim de la mateixa mare mitocondrial. Val? Probablement més que una mare, era com una espècie de grup. Tots descendem d'aquest grup. No sé si aquí té que veure les mutacions aquestes cromosòmiques o no, però tots venim del mateix grup, perquè tots portem el mateix tipus d'ADN mitocondrial. El gen explorador. S'ha parlat molt i quan els metges o els científics han estat estudiant els trastorns de la conducta, s'han donat compte que hi ha una substància que és la dopamina, que és la substància de la satisfacció, la dopamina, i que si hi ha trastorns, doncs a vegades se produeixen coses rares. Concretament, hi ha 5 receptors de la dopamina. Això és dopamina receptor 4, però hi ha el receptor 1, el 2, el 3, el 4 i el 5. Pues amb la dopamina receptor 4 se produeix una mutació, que és la mutació o el canvi CTR, que fa que la dopamina no funcioni. No. Aquí veiem que si funciona bé tots agafen dopamina, aquí amb aquesta mutació no s'agafa tanta, llavors fa falta més dopamina, hi ha més trastorns. Això amb el màxim expressió és el TDAH, el trastorn d'atenció i d'hiperactivitat, però amb menys penetració el que fa és crear una inquietud que va fer, segons diuen, que l'home, encara que no ho necessités, es posés una fita, anar més enllà, arribar allà on arribava la mirada. No es queda clar si això va ser així o no, no queda clar si el gen explorador és tan important o no, però que d'alguna manera, potser inclòs, hi ha gens que ens han ajudat a poder arribar més enllà del que haguéssim arribat si no ho haguéssim tingut. Hem estat vivint sempre al límit de l'extinció, però a vegades hem estat realment al punt de l'extinció. En l'any fa 74.000 anys, a Sumatra va esclatar un volcà, que és el Toba, que pràcticament va extingir o quasi va extingir
molta de la població que vivia a la part asiàtica, per les nits aquestes volcàniques. L'any fa 45.000 anys, el volcà dels camps a prop de Nàpols, dels camps Flegreus, va produir també una altra erupció i les poblacions de neandertals que ja estaven patint, que estaven disseminades, van acabar de quedar aïllades i probablement per culpa d'això es van extingir. I el cometa Clovis, que va acabar amb la cultura Clovis, que era la cultura que s'estava forjant a Amèrica del Nord amb l'arribada dels primers humans. Hem tingut de superar molts obstacles i cada obstacle superat ens feia més forts i més capaços. Cap on anem? Ningú ho sap. Podem dir de tot, però és evident que si nosaltres transformem el medi, abans era el medi que ens transformava a nosaltres, però si ara nosaltres transformem el medi, ja no cal que canviem. Llavors és probable que canviï poc o canviï molt poc. Però en canvi sí que hi ha una porta oberta a tot el que és la genètica. Podem agafar un gen que no ens agradi treure'l, podem agafar un gen de l'oxalot, que és un animalet que té una capacitat de regeneració tremenda, i doncs és aquest, doncs pam, i posar-la allí. O sigui, podríem arribar no només a que som els que hem canviat el medi a la nostra necessitat, sinó arribar fins i tot a canviar-nos a nosaltres mateixos a través de la nostra necessitat. No sé si això ens farà més feliços. Com deia Carl Sagan, nosaltres som el resultat de milions d'anys d'evolució. A través nostre, almenys aquí a la Terra, tot l'univers es contempla. La pregunta també és: en sabrem fer bon ús? Esperem que sí, perquè si no, no sé què serà de nosaltres. I per acabar, una part sentimental. Personalment, dedico aquesta xerrada a tota aquesta gent que van viure, van patir, van poder sobreviure perquè nosaltres, d'alguna manera, avui estiguéssim aquí i els hi féssim, d'alguna manera, aquest petit homenatge, recordant tot el seu sofriment i totes les coses que van fer o es van aconseguir fer. Gràcies a tots, espero que hagueu après alguna cosa que sigui del vostre agrat i bueno, jo ja he acabat. Si algú vol preguntar... Montse, vols preguntar alguna cosa? És que m'ha dit que me faria preguntes. T'he dit que no em fessis, i menys compromeses. Bueno, doncs gràcies a tots. No sé, si he pogut explicar alguna cosa que us ha semblat interessant, perfecte. Si he dit algun disbarat, espero que, si algú sap, que m'ho puntualitzi, perquè jo de medicina, doncs, en sé, però de l'altre llegeixes el que llegeixes i a vegades el que escriuen mai és compartit per tots. Bueno, gràcies.